Doncs molt bé, mira. Mira per on, on estem avui. A la muntanya. Com no, amb el Milan. Ui, va. I el Josep. Sí, sí. Què tal? Sí. Què farem avui? Puigsacalm, Puigtossell i Puigcubell. Des de Vidrà? Des de Vidrà, uns 15 quilòmetres, 16. Tot molt lleig, aquí. Sí, sí. I veig, molt sec. És molt sec. A baix? Sí, a baix, a baix. Però aquí uns pastores també ens porten a tot. Mira tal, com s'està rascant ja. Doncs bé, 3 horetes de diversió. Thank you.
Què? Ens posem tu i jo? Eh? Ara, eh? Ja. Ara tallem perquè ens posem, eh? Sense pensar-hi. Ara, no. Aquest és un crac, el Milan. Com estem? Cansats. Quan ha sortit? 20 quilòmetres? 100 metres. I gairebé 1.000, no? 800 o... Espera, que ho miro bé. Surt 20 quilòmetres, 913 positius.
Hem fet una bona feina. Adéu.